Què tal, com esteu? Benvingudes i benvinguts al programa 136 de La clau de la nostra història. Bartolomé Bermejo és un dels pintors més fascinants del segle XV i un dels més destacats de l'estil anomenat hispano-flamenc. De la seva vida se'n tenen molt poques dades. Es diu que va néixer a Còrdova i que va morir a Barcelona. El seu cognom real era Cárdenas i l'apel·latiu Bermejo podria ser degut o bé al seu aspecte físic, o bé perquè era pèl-roig, o bé perquè tenia la pell rogenca, o potser perquè li agradava vestir peces d'aquest color. Era judeoconvers i aquest fet és molt possible que el conduís a fer una vida itinerant. La seva obra, bàsicament de temàtica religiosa, la va fer en diferents territoris de la nació catalana i se sap que va viure a Saragossa, València, Daroca i finalment a Barcelona. En paraules de Joan Molina, comissari d'aquesta exposició Bermejo, el geni rebel del segle XV, cal destacar d'aquest genial artista el seu il·lusionisme pictòric i els seus jocs visuals, aconseguits gràcies al seu virtuosisme, destresa i domini de la tècnica a l'oli. Els seus quadres adopten moltes innovacions, com la brillantor i els reflexos lluminosos sobre els metalls, màrmols o pedres precioses. També per les transparències que fa en gases i tuls. Per damunt de tot, destaca la seva sofisticada gamma cromàtica, vermells, verds, violetes, daurats. El seu èxit era tan gran que en alguns encàrrecs l'obligaven, per contracte, a fer servir aquests colors. Avui parlarem d'aquest gran pintor del segle XV amb Felip Rodríguez. Benvingut, gràcies per ser una altra vegada aquí a La clau de la nostra història. Felip Rodríguez Badia és llicenciat en Arquitectura Superior per la Universitat Politècnica de Catalunya a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. Des de l'any 2011 col·labora amb l'Institut Nova Història, on ha dedicat les seves investigacions en la recerca d'indicis documentals de la manipulació històrica en llibres dels segles XVI, XVII, XVIII i XIX. Ha intervingut en diversos cicles sobre la falsificació de la història de Catalunya i també en diversos simposis de la descoberta catalana d'Amèrica a Arenys de Munt. I amb nosaltres també, com sempre, en Víctor Cucurull, el nostre assessor històric i director de la Fundació Societat i Cultura. Anem a parlar d'un gran pintor, un extraordinari pintor del segle XV i que, per cert, tothom que vulgui pot veure la seva obra perquè tenim aquesta exposició aquí a Barcelona. Sí, jo faria una crida gairebé directa a la gent que li agrada l'art perquè aprofitin aquesta ocasió gairebé única de poder contemplar una part important de l'obra del Bermejo, el Museu Nacional d'Art de Catalunya. El MNAC, a Montjuïc, a Barcelona, que es clausurarà dintre de pocs dies. Malauradament no hem pogut fer aquest programa abans perquè ens hagués agradat poder-ho fer abans per donar més temps, però qui realment tingui ganes de conèixer la dimensió extraordinària d'aquest gran pintor, doncs té l'oportunitat encara de visitar-la fins al dia 19 de maig. És a dir que convidem molt especialment a la gent que els agrada l'art, precisament, o fins i tot a la gent que pot tenir inquietud en saber d'una època en la que hi ha grans pintors catalans que fan aquesta transició des de la pintura gòtica cap a la pintura renaixentista. Coetanis d'ell hi ha Jaume Huguet, per exemple, que és ben conegut i ben documentat i molt valorada la seva obra, però en canvi el Bermejo o Bermejo, en fi... Ara en parlarem d'aquest nom. Ara en parlarem, sí. Ha quedat potser una mica al marge d'aquest corrent central, de gran prestigi d'uns determinats noms de la pintura catalana. Per què ha passat això? Doncs a vegades són fets estranys. En aquest cas, potser avui, amb les indagacions que ha fet en Felip Rodríguez sobre qui podria ser realment aquest personatge que ens ha arribat amb aquest nom o amb aquest epítet, perquè ell, algunes vegades, en els documents trobem que es diu Bartolomeu o Bartolomeus o Bartomeu Cárdenas o Bartomeu Bermejo o Vermello o Vermello, o sigui, va variant segons el document que consultes. S'ha de dir d'entrada que aquests documents fan referència a una part de la seva vida,
una part que és la part, podríem dir-ne, més professional. Per tant, començaríem a trobar entre aquests documents contractes per poder fer tal obra o tal altra, o reclamacions, de dir, escolta, vam signar un contracte amb data tal, 1473, i aquí resulta que estem a 1476, em sembla que és concretament, que aquí tu no has fet la feina que havies de fer, per tant, llavors hi ha un judici, etc., i una condemna fins i tot per part de la Inquisició, en el sentit que aquest incompliment li va comportar de ser d'alguna manera expedientat o expulsat de no sabem ben bé què, perquè la sentència tampoc és molt clara en aquest sentit, però va ser castigat i després va ser, diguéssim, reconciliat, que en deien. És a dir, devia complir, finalment, perquè l'obra hi és, per tant, va complir, i per tant se'l va exonerar d'aquest càstig. Qui era? Aquesta és la gran pregunta. Qui era aquest personatge? Perquè és un personatge que el veiem de gran importància dintre del context i dintre del que és la nació catalana, estrictament. I de les seves notícies sobre naixement, lloc de naixement, evidentment partida de baptisme, tot això no existeix, com en la majoria de casos, diguéssim. Però, en canvi, a partir d'un determinat moment, sembla que se li dona aquest nom de cordovensis, com nascut a Còrdova, per tant, se'l considera en un cert moment, i ara en Felip Rodríguez ens explicarà on apareix aquest nom i com aquest nom, diguéssim, es pot sostenir com a base de la seva identitat o no, i qui podria ser, diguéssim, el seu alter ego. Per on vols començar, Felip? A veure, el lloc on ficar realment cordovensis en aquests moments, que seria el retaule de la Pietat d'Esplà. Aquesta Pietat d'Esplà és aquesta obra feta l'any 1490, encarregada per Lluís d'Esplà, arxidiaca de la Catedral de Barcelona. És aquesta imatge que tenim al passatge, oi? És un quadre absolutament de referència per les seves qualitats. Que aquí veiem a Lluís d'Esplà, el de l'esquerra. Curiosament, hi veiem exacte la Mare de Déu, diguem-ne, en el dolor de la mort del fill, vetllat per un Sant Jeroni vestit de porpra, és a dir, de vermello, i que és el que va pagar l'obra, que és aquest ardiaca, que aquí el veiem a mà dreta, vestit. On pagava l'obra, sortia l'obra. No sempre passava, però en aquest cas, clarament. Doncs sí, bé, ara ho veurem, que l'únic lloc on es diu alguna cosa de l'origen és justament el marc, a la zona inferior del marc d'aquesta obra. I en lloc més no hi ha cap... I en lloc més no hi ha cap, ni a documents, ni a cap lloc més, s'informa que sigui de Còrdova. Per tant, l'únic punt per agafar-se, per defensar que era nascut a Còrdova, és aquest. És aquest. I clar, jo vaig llegir un article, que era de Fernando Marías, que es diu justament Bartolomé Bermejo Cordovensis. Es fa la pregunta, Cordovensis. Cordovensis? Sí, Cordovensis. I clar, ell dirà que és de Xàtiva, però ens dona com unes claus per veure si és que ficava cordovensis de veritat. En principi, tot comença, si tirem enrere... Érem la Pietat. La imatge de la Pietat? Sí. Aquesta. I la següent imatge? Enrere o endavant? Aquesta d'aquí? Sí, no surt. En principi és perquè es veiés una mica el més gran a la imatge, que seria la transcripció del... Cordovensis. Seria Opus Bartolomei Bermejo Cordovensis. Aquí ho tenim, aquí. És aquesta. Aquesta és del gravat del 1839, de Jaume Serra, i si veiem a la paraula cordovensis, a sota, veiem que ho fa amb una B baixa, i en canvi a l'actual tenim una B alta. Per tant, vol dir que hi ha hagut una manipulació. Una manipulació o que s'han equivocat en la transcripció, però estem parlant d'un gravat. Després, si passem a un altre... Parlem a la següent. Que és, en teoria, un gravat de Joan Vidal i Ventosa, que si passem a la següent, del 1927... Seguim. Aquí veiem
amb la mateixa d'això que cordovensis, i tenim que la N de cordovensis la fica amb N minúscula. Minúscula. O sigui que també ha sigut manipulat. Sí. I sí. Avancem de diapositiva? Aquesta? Sí. Aquí veiem... En aquest cas, per exemple, veiem una cosa molt interessant, que és la que ens pot ajudar a posar llum sobre aquest tema, i és que ell mateix signa com a Rubeus. Rubeus. El que passa que voldria dir primer el que diu el Fernando Marías, que justament ens diu de la palabra cordovensis estaban medio borradas en su parte inferior. Las letras C, O, R y la doble B y B, B baixa y B baixa, de la litografía del 1868, podria provar que també estava danyada en esta zona. O sigui, en Fernando Marías ens diu que justament aquesta zona de cordovensis res més es veia a la part superior. I després ens diu que la macrofotografia que fa, que la paraula cordovensis, des de la C a la E, ha sido alterada. Això és el que ens diu ell. Qui més fa comentaris sobre l'obra, diguéssim? En aquesta que tenim ara aquí en pantalla, és on es veu la signatura de... Clar, això és interessant perquè aquí veiem clarament que ell, el propi autor, signa Bartolomeus Rubeus. És a dir, que Rubeus podem entendre que és clarament un sinònim de Bermejo, perquè Rubens i Rubeus, en llatí, vol dir vermell, precisament, no? Hi ha una altra cosa aquí, que és que justament el que paga l'obra és Antoni Joan i Marrades, que després veurem que és molt important per saber qui és Bartolomeu Bermejo, o la possibilitat de qui és Bartolomeu Bermejo. I ara, si veiem això, el que esteu dient de Rubeus, passeu. Passem la següent. Sí. Passem la propera diapositiva. Amb els documents, com has dit, ara en principi parlem dels documents, que els documents que tenen, sempre és com has dit abans, que hi ha diferents noms, com Cárdenes, Bermejo, Cárdenas, Bermejo, Vermello, o sigui, utilitzen diferents noms. Segons la DRAE, hi ha una possibilitat que és Cárdeno, i Cárdeno és cardo i és el color de la flor. Per tant, seria un sinònim... Seria Bartolomé de Cárdenas, seria també un sinònim de vermell. O sigui, estem parlant que Vermello, Cárdenas, tot fa referència a lo mateix. I en el fons també podríem pensar que Cardona, que seria de Córdoba a Cardona, seria el mateix. Estem parlant del vermell una altra vegada. I no estem parlant de l'aspecte físic, i l'aspecte del pèl roig, del cabell, sinó que estem parlant potser... Del propi cognom. Del propi cognom, que potser vol dir vermell. I clar, quan la Montse, una companya de l'INEAC, va dir també que cardenal també és un sinònim de vermell. De color vermell. Els cardenals són els prínceps de l'Església, van vestits de porpra, és a dir, de vermell. Sí, i jo vaig buscar un cardenal i resulta que em va sortir un nom. El cognom d'aquest personatge és Martí. I Martí, quina relació té Martí amb el color vermell? La relació és de Mart, que és el color del planeta vermell. I clar, els egipcis li deien el nom de Herdesher. I és Martí. I Herdesher vol dir el Bermejo, o el vermell, justament. O sigui, tenim que Martí, el cognom Martí, directament vol dir el vermello. I clar, vaig trobar aquest personatge, que va ser bisbe, que es diu Bartolomeu Martí, que va ser bisbe de Sogorb al Albarrasí i posteriorment cardenal. Per tant, porprat, per tant, vermell. Sí. I tenim aquest personatge que justament va néixer el 1440 com el pintor, suposadament, que va néixer aquest pintor, i va morir el 1500, que suposadament com la data de defunció de Bartolomé Bermejo. A partir d'aquí, tenim aquestes representacions de bisbe, de l'abat de Sant Domènec de Silos,
no? I de Sant Agustí, que també està com a bisbe. O sigui, els dos estan representats com a bisbe. Un estàtic i l'altre en moviment. L'estàtic justament és del 1474. Doncs resulta que l'any abans, el 1473, el Bartolomé Martí el fan bisbe de Sogorb, justament. Però no pot agafar, no pot tenir el càrrec, no pot prendre possessió fins al 1479. I què passa en aquest interludi de temps, diguem-ne, a la vida del pintor? Passa alguna cosa significativa? Sí, que el 1474 està de Roca, i en teoria es casa amb Gràcia Palaciano. Però el 1479 ja el trobem a Saragossa. I el 1481 hi ha un document en què la Gràcia Palaciano li dona poders al Bartolomé Martí perquè vengui totes les seves terres i totes les seves possessions. I clar, per exemple, el de Sant Domènec de Silos hi ha com moltes prerrogatives amb el contracte. O sigui, té moltes, no sé com dir-ho, clàusules? Sí, clàusules, unes clàusules. I clar, què estava fent aquest personatge perquè li estem donant tantes clàusules? O sigui, que vol dir que potser tenia una cosa més important a fer que una pintura. I potser és aquesta, que és que estava intentant prendre possessió del càrrec de bisbe. Això pot sorprendre molt, diguéssim, en una audiència del segle XXI, però potser hauríem de posar-nos una mica en context. El cardenalat, diguéssim, quan l'Església, el papa concretament, que és qui fa els nomenaments de cardenals com a prínceps de l'Església, nomena gent que no té res a veure amb la vida religiosa, sinó que són nomenaments pura i estrictament polítics. Per exemple, per posar un cas de la mateixa època, quan el papa Alexandre VI, que és un Borja, nomena cardenal a César Borja, César Borja, hem de saber, sabem que era un militar de carrera, aquest no tenia res a veure. Si alguns han vist la sèrie de televisió, segur que se'n recordaran del perfil d'aquest personatge, no? Perquè és un guerrer. Dius, i com és que un guerrer és nomenat cardenal? Doncs potser, si sabem això i anem veient per comparativa altres nomenaments de cardenals, podem entendre que sí que és possible que un senyor que, entre altres coses, pinta, també pugui ser, diguéssim, escollit, nomenat com a cardenal de l'Església, com a bisbe, que és un pas, diguéssim, gairebé, no diré obligat, però important, i després cardenal. Tornem a l'any 1479, perquè penso que hi ha una sentència de la Inquisició contra precisament aquesta dona del pintor, acusada de pràctiques judaïtzants, i és condemnada, aquesta senyora. Per tant, aquí també podria haver una lectura en el sentit de dir, escolta'm, aquí hi ha hagut un matrimoni, una relació tal, aquest senyor se'l nomena bisbe de Sogorb, i aleshores, d'alguna manera, es trenca aquest compromís matrimonial, això és perfectament possible, diguéssim, en aquest context, no? I, a més, per trencar-ho, se l'acusa de pràctiques judaïtzants o del que sigui, no? I aquí jo crec que és quan entra justament a prendre possessió del càrrec. Una vegada t'has desfet, diguéssim, de la Gràcia Palaciano, entres en possessió del càrrec, aquest càrrec de bisbe de Sogorb al Barrací. I té com a preceptor ell a un tal, justament, Joan Marrades, com el... Que es diu igual que l'Antoni Joan Marrades, que és el del Sant Miquel triomfant. Que és una de les obres que es considera que són de les primeres obres, és de l'any 1468, i és una obra que és encarregada per aquest Joan Marrades, diguéssim, per l'Església de Sant Miquel de Tous. I no res més això, sinó que en part el Joan Marrades aquest és el nebot del Bartolomeu Martí. Sí, és important. Sí, hi ha un lligam directe entre... Sí, hi ha un lligam directe entre
Entre aquell que ha pagat el quadre, amb diguem-ne... el que ha pagat el quadre i amb el Bartolomé Martí aquest, que hem dit, el que és el bisbe. I clar, hi ha més relacions, no? Per exemple, aquest Antoni Joan, que és Marrades, resulta que és el quart senyor de Tous i després primer baró de Tous. Val? I té com a mare una tal Isabel Marrades. Però és que després el trobem també com Antoni Joan i Soler, que és també primer baró de Tous. I resulta que la seva mare es diu Isabel Soler i Martorell. Val? Que és la mateixa, i això vol dir que és la mateixa persona, perquè la Isabel està casada amb un Bernat Joan i l'altra Isabel també està casada amb també un Bernat Joan. Sí, aquesta Martorell té alguna cosa a veure amb el Joanot Martorell? En teoria és la tieta de Joanot Martorell. I a més és familiar, diguéssim, de Jaume de Vilaragut, que en teoria és el personatge de cavaller del Tirant lo Blanc. O sigui, del 1460 al 1464 és quan es fa el Tirant lo Blanc i, clar, està fent un cavaller, la història d'un cavaller, com el Sant Miquel Triomfant, que és un cavaller. I estem parlant justament d'Antoni Joan i Soler, que té una germana casada amb aquest Jaume de Vilaragut. A part d'això, també tenim a Joan Martorell, que resulta que li ven moltes terres a un tal, i el senyoriu també de Murta, li ven a un tal Bartomeu Martí, que després també li pren. O sigui, hi ha com una lluita en els senyorius amb un tal Bartomeu Martí que no sabem qui és. I després també resulta que tenim un tal que és el Joan Lluís Marrades, que té una mare que es diu Isabel Soler, que justament jo crec, no diuen que és aquesta, però jo crec que és la mateixa persona que hem dit abans. O sigui, tenim l'Antoni Joan Marrades, tenim el Joan Marrades, bisbe, tenim el Bartomeu Martí, bisbe també, i els tenim per allí. Bueno, el Joan, sí, els tenim tots per allí. A més, tenim que el fill de l'Antoni Joan Marrades es diu Miquel Joan Tolsà. I resulta que aquest Tolsà, després ho veurem, un moment, ho explicaré. I després també tenim, per una altra part, un Francesc Martí, que està casat amb una Aldonsa Crespí, de Valldaura. Que aquesta Aldonsa Crespí de Valldaura resulta que és, no sabem exactament quin parentiu, però potser són germanes, amb una tal Leonor Crespí de Valldaura, que és la que està casada amb Antoni Joan i Marrades. Una altra vegada. Ens queden uns 2 minuts, ho dic perquè si hi ha temes importants, intentem situar-los en aquests 2 minuts. Vale, doncs això vull dir que hi ha una altra situació que és per veure si és de Còrdova o de Cardona. I clar, és que trobem que en una col·lecció diplomàtica de Hugh de Cardona, que li dona al seu fill, li dona al seu fill, bueno, no sé exactament el què, però uns drets, i justament hi ha dos testimonis, que són justament el Joan Tolsà, que hem dit, i un tal Bartomeu Martí. I, clar, resulta que aquest Joan Tolsà és un tal Joan Tolsà, que és del Castell de Navarres. I justament aquest Joan Tolsà, que després es casa amb Leonor Crespí de Valldaura abans que amb Antoni Joan i Marrades. O sigui, tenim a tots els personatges... Pràcticament tots vinculats per relació familiar. Per relació familiar entre si. I el que també val la pena saber és que tenen una relació, diguem-ne, política amb els papes Borja. És a dir, tant el Calixte III com amb l'Alexandre VI. Per tant, aquí estaríem en un entorn molt tancat, molt clos, en el qual aquest Marrades encarrega el quadre amb un tal Vermello. Aquest Vermello el podem identificar, tot i que no tenim cap prova, però és una conjectura que seria plausible, amb aquest mateix Martí, diguem-ne, amb aquest Bartomeus Martí, que acaba sent bisbe de Sogorb, i que per biografia, diguem-ne, més o menys cronològicament coincideix bé amb el que seria la vida d'aquest artista, per altra banda, que també treballa molt intensament, diguem-ne, per l'Església. Per tant, pràcticament aquí tindries com un clúster
per dir-ho així, a l'entorn de l'obra, aquesta obra meravellosa, que torno a dir, jo repeteixo perquè crec que és una experiència realment molt gratificant poder contemplar aquesta exposició extraordinària que hi ha en el MNAC aquests dies i que és única perquè és una obra que està escampada absolutament per tot el món, l'obra del Bartomeu Bermejo, i per tant jo penso que si més enllà de si és nascut a Còrdova o a Cardona o és nascut a Xàtiva, el que és molt clar és que és un artista vinculadíssim a la vida, diguéssim, d'aquest país. Doncs ho deixarem aquí. Moltes gràcies, Felip, per haver estat amb nosaltres. Moltes gràcies al Víctor Cucurull. I com acaba de dir en Víctor Cucurull, doncs més enllà de qui era o qui pot ser realment en Bartomeu Bermejo, doncs no s'oblideu de visitar aquesta exposició al MNAC fins al, has dit? El dia 19. Fins al 19 de maig, encara teniu temps. Bermejo, el geni rebel del segle XV. La frase de la setmana, del filòsof i escriptor Jean-Paul Sartre. Odio les víctimes que respecten els seus botxins. Ens acomiadem, com sempre, amb el pensament posat a Madrid i a l'exili. Els volem lliures i els volem a casa. Tornem dimecres que ve amb una nova clau de la nostra història. Que passeu una bona setmana.